Presentem Antologia de rondalles d'Enric Valor i parlem amb el seu antòleg, introductor d'aquest treball, Ivan Carbonell. El llibre ha estat presentat i ha estat editat per Edicions del Bullent. Ivan, benvingut a la Fira del Llibre. Gràcies, encantat d'estar ací. Presenta l'antologia de rondalles valencianes que acaba de publicar Edicions del Bullent. Bé, realment, presentar Enric Valor no cal, perquè és el nostre gran autor, el gran autor de rondalles. Edicions del Bullent em va oferir la possibilitat d'antologar, d'estudiar les rondalles d'Enric Valor i seleccionar unes quantes. He triat unes quantes que crec que són representatives de l'obra general d'Enric Valor, bàsicament perquè siguin un tast, perquè la gent s'anime a conèixer en profunditat l'obra d'Enric Valor i llegir-les totes. No? El que he intentat ha sigut seleccionar-les que a mi m'agradaven, les que responien també a diversos criteris a l'hora d'arreplegar-les, d'ubicació, de tipus de rondalles, i això m'ha permès conèixer moltíssimes coses sobre la vida, sobre l'obra d'Enric Valor i sobre com va arreplegar les rondalles, que és una història bastant interessant que conté la introducció del llibre i que crec que permet accedir a les rondalles significatives d'Enric Valor i a més conèixer millor l'autor, com s'ho va fer, les dificultats que va tindre i la importantíssima tasca que va realitzar l'erudit de Castalla. A mi m'agradaria que aprofitarem aquests minuts i que posares en valor Enric Valor. Enric Valor no fa falta posar-lo en valor, és el gran autor valencià que tenim, sí. Però sí que esbrinar un poc més, aprofundir un poc més en aquesta tasca que va desenvolupar en la rondallística i en les condicions que va treballar en un moment que no era fàcil. Efectivament, jo coneixia les rondalles com les hem conegudes tots, des de xicoteig, les hem llegides a l'escola, als instituts, però l'oportunitat que em dona avui de fer el llibre em va permetre conèixer la seva biografia, quan va fer les rondalles, com les va replegar, quines són les fonts orals de les rondalles, que és una cosa molt familiar. A més vaig anar als escenaris d'Enric Valor, vaig anar a Castalla, vaig anar a Penàguila, a la casa rural Enric Valor, en què vivia un familiar d'Enric Valor. I ahir és quan t'adones realment de la dificultat que va tindre per a fer una tasca com esta, de la importància i dels avatars que va superar per a poder fer aquella replega del folklore popular que són les rondalles que hi va literaturitzar. A la introducció es conta com un poc per una conversa casual, va ser Manuel Sánchez Guarner qui li va encomanar aquella tasca que ell havia fet. També es conta com Enric Valor a sa casa, una dona que treballava en la casa, li contava aquelles històries, com rep la influència de Castalla i de Penàguila, per via materna i per via paterna, i com aquell humus, aquella substància, farà que després, en el període en què la nostra llengua estava més que prohibida, ell es dedicara a donar-li forma a aquelles rondalles populars. No? A més, hi ha un pas per la presó, model de València, en què redacta moltíssimes de les rondalles. És a dir, és una història, no diré que tan interessant com les rondalles, però sí que és una història digna de ser coneguda, d'un personatge que coneixem molt la seva obra, però jo crec que la seva biografia també s'hauria de posar en valor. Parlem de les rondalles, que has triat. Sí, la selecció de les rondalles va ser molt difícil de fer, perquè són tantes i de tan diferent tipus. El que he pretès amb l'antologia ha sigut seleccionar-ne unes quantes que tinguin diversa ubicació per a que diversos territoris se sentien identificats, per exemple el Patxa Sacundí. En canvi, n'hi ha altres que s'ambienten a Alcalà, de la Jovada. També vull que hi hagi diferents tipus de rondalles, no només rondalles meravelloses, sinó altres de tipus més costumista. Rondalles que arrepleguen aquest passat del món islàmic, que ha quedat com màgic entre els valencians, al País Valencià, i altres rondalles molt més habituals, sense aquest rerefons màgic. No? De manera que he intentat fer una selecció d'unes quantes rondalles que representaren molt la gran tipologia de rondalles que hi ha d'Enric Valor. Què li deu Ivan Carbonell com a autor a Enric Valor? Moltíssim. Començaré dient que li dec, per exemple, saber fer els vers en valencià, perquè la flexió verbal d'Enric Valor crec que és el llibre que més he consultat. Li dec haver llegit l'Albarder de Cosentaina, que s'ambienta al meu poble, i que em va encantar com a literatura de bruixes. Li dec haver llegit les seues grans novel·les, L'ambició d'Aleix, La idea de l'emigrant, El segle de Cassana. Jo crec que Enric Valor ha conreat diversos camps, tant com a gramàtic, lexicòleg, folclorista, narrador, i jo crec que per als escriptors valencians és un espill, és una font d'inspiració, que també es veu en una novel·la meva en què apareix una línia narrativa relacionada amb Enric Valor, i li dic que haver-me motivat a conèixer més la meva terra, el meu país, la Serra de Bèrnia, i els escenaris que ell va recrear en les seues novel·les. A qui va adreçat este llibre, esta antologia? A tot tipus de lector o un lector més escolar?
En principi, les rondalles és un llibre de lectura que es llegeix molt habitualment en el món escolar, tant en primària com en secundària, és un llibre molt habitual. Per això volíem fer un conjunt de rondalles que permetera tindre una selecció bastant representativa de la seva obra i no haver de triar entre els diferents volums. Si algú llegeix el llibre i després vol motivar-se a llegir-se totes les rondalles, aquesta és l'aventura apassionant que nosaltres proposem. Però jo crec que els lectors adults i madurs haurien de llegir també aquest llibre, bàsicament perquè és una bona manera de conèixer, de tindre un tast de la meravellosa recreació que va fer Enric Valor de la nostra cultura popular. Ens quedem en aquest tast i en aquesta aventura, antologia de les rondalles valencianes d'Enric Valor. Ivan Corbell, ha estat un plaer parlar amb tu i el llibre ha estat editat per Edicions del Bullet. Molt d'èxit en aquesta antologia. Moltes gràcies.